Des de Sant Hilari. Representen el passat rural del poble bradenc. I la Blanca Aurora representen personatges que havien existit antigament i que havien estat vinculats a la vila de Lloret de Mar. Dos gegants molt vinculats a la vila. A la conquesta de Mallorca amb Jaume I el Conqueridor. I la Perpètua és patrona de la vila. Són un homenatge a dues persones molt arrelades al poble. La Torradeta, la Llagosta i el Josepet, el pagès. Aquesta plaça de la vila, que aplaudeixi home al ritme de la música. I la Coqueta, Adrià amb l'Eulàlia i la Natàlia. Ell representa l'ofici de passador dels pagesos del Delta.
representa el nostre diable quan era jove i els seus padrins. Avui també cal agrair que ha vingut molta gent de la colla de gegants de Martorell, que fa molts anys estaven implicats, i des de la colla de gegantera actual els agraïm molt l'esforç que han fet i el suport que ens han donat. Fort aplaudiment per la colla de gegants antiga de Martorell.
homenatge, que és increïble. Moltes felicitats! Seguiu amb aquesta falera!